Molt bona nit a tothom. Fa poques hores a Ràdio Lot se'n demanava com resumir el pregó que seguidament escoltarem. I he triat com a títol del mateix aquesta frase. Vull parlar d'Olot, la màgia d'una ciutat. I tant és aquesta màgia, i estic fora del guió, que mentre estic aquí, una jove meva fa mitja hora ingressar per tenir o donar-me el quart net. Per tant, és lògic que els nervis siguin dobles. A veure com ens en surt. Ho he de dir una vegada més. La ciutat d'Olot m'ho ha donat tot. Aquestes paraules, la ciutat m'ho ha donat tot, són les que em van sortir espontàniament del cor quan l'alcalde de la ciutat em va demanar que fes el pregó d'aquestes festes. I com més hi he pensat, més em reafirmo. La ciutat m'ha donat feina que he compartit els darrers anys amb un excel·lent company. M'ha permès durant 40 anys exercir la meva vocació de notari tal com jo l'he entès, ajudat d'empleats competents i fidels. Olot m'ha donat l'oportunitat de servir en diversos col·lectius socials, m'ha regalat amb el seu entorn, m'ha donat molts coneguts i amics, i tot això ha fet extraordinàriament agradable aquesta meva dilatada vida professional i personal. Però no ve avui aquí el notari a parlar de la seva vida, ni d'escritures ni de testaments. Encara que no em puc estar de dir-vos que els testaments només els fan els vius.